Directament li dones pautes de consum amb menys risc, com serien les que recullen en aquests fulletons. Després us deixaré aquí sobre per si ho voleu agafar. I evidentment, per les persones que ho necessitin, perquè també en aquests estants et troba gent que està enganxada, gent que té molts problemes, li ofereixes la informació sobre quins llocs el poden atendre gent especialitzada. Metges, psicòlegs, psiquiatres, és a dir, en aquests estants també són el primer lloc on pots derivar una persona, on li pots donar una informació a aquesta persona de com començar a intentar solucionar el seu problema. La reducció de riscos, veiem que no és una cosa que només s'aplica a les drogues, sinó que és algo que s'aplica en totes les facetes de la vida, com us he dit abans. És a dir, el carnet de conduir és reducció de riscos. És el mateix. És donar-li una sèrie de coneixements a una persona que està a punt de fer una activitat de risc, perquè amb els cotxes es mata moltíssima gent, i una vegada aquesta persona té aquests coneixements, confiar en la seva responsabilitat. Llavors no podem fer més, no podem seguir i estar a prop tota la seva vida. L'única diferència entre els cotxes i les drogues és que tot i que els dos són grans negocis, un és legal i l'altre és legal. Aleshores, la diferència en relació a la percepció del risc és que les campanyes anti busquen augmentar la percepció del risc, és a dir, que la persona tingui quanta més por millor en relació a aquella droga. La reducció de riscos no busca augmentar la percepció del risc, sinó que busca ajustar la percepció del risc. Perquè les drogues tenen un risc objectiu. Els estudis científics ens diuen a partir de tanta dosi es produeix un dany neurotòxic. Per exemple, en el cas de l'èxtasi, sobretot parlo de l'èxtasi perquè l'èxtasi és com la droga emblemàtica de l'oci nocturn. Doncs en el cas de l'èxtasi sabem que a partir de 150 mg al cervell de la persona es comencen a generar realment danys neurotòxics més importants que si es fa per sota d'aquesta dosi. Doncs això seria ajustar la percepció del risc. Dir-li a aquesta persona aquesta dada, que ell tingui aquest coneixement. Aquí us he posat una frase del Jaume Fure i que parla una miqueta d'aquest problema dels contextos. No? Realment, els adults que ja no estan al dia del que passa a la nit, degut segurament a l'alarma que generen els medis de comunicació, tenen molta por, oh, el meu fill s'ha fumat un porro, què passarà? I realment el jove té una visió tan radicalment diferent a la de l'adult que potser no se li està parlant dels riscos que a ell li poden semblar importants. No? Se li està parlant potser d'acabar addicte, d'acabar fet pols, quan potser en el jove, per començar a treballar amb ell, li hauries de parlar d'una altra sèrie de riscos. Ja per anar acabant, us farem un ràpid repàs de com va seguir aquesta línia de treball. En el 97 es va crear Energy Control i en el 99, com que es treballa des del Departament de Salut i hi ha diners públics en joc, les accions o on posen els diners no podia ser així a la babalà. No? Havies de tenir un cert recolzament empíric, una sèrie de dades, una sèrie de coneixements exactes de què és el que està passant per saber on poses els recursos, on fas les accions. Es va crear l'Observatori de Nous Consums en l'àmbit juvenil, que és una entitat que a través d'una xarxa d'informants clau que estan en la nit, és a dir, una sèrie de joves que estan dins del context nocturn, recullen informació de què és el que està passant allà. Aquesta gent cada any publiquen un informe on ens diuen a tothom, nosaltres el podeu consultar també, però nosaltres ens el llegim i per això el tenim al costat, on ens diuen quines són les noves tendències, què és el que s'està consumint, què és el que s'està deixant de consumir. Per exemple, en relació al cannabis, una de les últimes receptes que ens dona l'Observatori és que els joves cada vegada tenen menys interès en el cannabis, tot i que segueixin tinguent-lo, i més interès en el Messenger i en els ordenadors. Els joves se'ns estan enganxant més a l'internet i a l'espai cibernètic que en el parc que estan fumant porros amb els companys. Això és una de les tendències que ens apuntaria ell. Una altra de les tendències molt interessants que ens han apuntat, justament us he dit que l'èxtasi és la droga emblemàtica de l'oci nocturn, però s'ha acabat l'èxtasi. Des de fa un any està desapareixent l'èxtasi de les pistes de ball. Hi ha qui diu que és que l'any passat, degut a les Olimpíades Xines, els precursors, és a dir, els elements químics que necessites per elaborar èxtasi venen de la Xina. L'any passat van haver-hi unes Olimpíades a la Xina, va haver-hi molt més control de les exportacions i importacions, i una de les possibles resultats d'això és que a dia d'avui en les pistes de ball és molt difícil trobar èxtasi. Això ens ho diu l'Observatori, però què ens diu? La gent no està deixant de sortir de festa, la gent està començant a consumir altres drogues. Està pujant el consum potser de ketamina, speed, de 2TB, nexus, substàncies que ens sonen llunyanes, que potser no sabem què són, justament per això potser que tinguin més riscos i més problemes, perquè la gent són més desconegudes
però la gent les està utilitzant perquè no hi ha l'altra substància. No? A partir del de 99, cada any elaboren un informe i nosaltres el fem servir per legitimar les nostres accions. El 2002 vam iniciar, vam fer diguéssim una posada a zero del marcador, vam iniciar a través de la taula de consens per a la nit més segura, que és aquest document d'aquí, un treball participatiu. El que fèiem és elaborar un document en el que els propietaris de les discoteques, els policies, els agents de salut, és a dir, els tècnics de salut i de joventut, es reunien i entre tots proposaven com millorar aquella situació. Aquesta va ser una línia de treball que es va iniciar el 2002, però que a dia d'avui seguim treballant. És a dir, anem a diferents municipis o consells comarcals i reunim a tota la gent que està implicada en l'oci nocturn perquè entre ells decideixin com es pot millorar aquella situació o aquells problemes que ens afecten. El 99 es va crear el Somnit. El Somnit és una entitat semblant a l'Energy Control, que us he explicat, que és gent jove que va als espais de festa a donar informació sobre el consum de drogues. I entre el Somnit i l'Energy Control, cada any a Catalunya hi ha 230 intervencions. És a dir, cada cap de setmana és possible trobar a les 4, bueno, a tot Catalunya, 4 o 5 estants d'aquests preventius en discoteques, cada cap de setmana aproximadament. Una curiositat, en el nostre programa li vam dir Nit Segura. Nit Segura és curiós, i m'agrada explicar-ho sempre, perquè Nit Segura és un oxímoron, d'acord? Un oxímoron vol dir una figura de conceptes, en la qual el primer concepte posa en crisi o contradiu el segon concepte, val? La nit, per definició, és inseguretat. La gent a la nit no va buscar certeses, la gent a la nit va buscar la sorpresa, la diversió, i seguretat és el contrari d'això. No? Llavors, és un títol peculiar, posar seguretat a la nit, perquè realment la nit és inseguretat per definició. Aquí es va iniciar tota una línia de treball en què el que es buscava és implicar a la gent que té a veure, té quelcom a veure amb l'oci nocturn. Per exemple, aquesta és una campanya que vam fer, que segueix fent d'ençà aleshores, que és un fulletó que tenen els hospitals pels joves que arriben intoxicats. Quan un jove es passa una nit i arriba a l'hospital, aquesta és una eina que tenen la gent que treballa allà per acostar-se al jove, s'acosta, li dona el fulletó i inicia un debat amb ell, s'obre un espai per xerrar amb ell. És una excusa per obrir un debat amb aquesta persona. Es va fer material i cada any es fa una formació per a aquesta gent que treballa a les urgències per saber com articular aquesta relació. Cada any s'ofereix, d'ençà aleshores també s'ofereix una formació pels per la gent que treballa a les discoteques, els cambrers, el personal de seguretat. Una miqueta el que es busca és que tota la comunitat que té algú a dir en l'oci nocturn sigui partícip de les nostres polítiques, dels nostres fulletons, que sàpiga quina és una miqueta la nostra filosofia de treball. El 2006, 10 anys després d'haver iniciat tot aquest treball, vam proposar a una entitat externa que fes una avaluació de tot això que estàvem fent. Aquesta entitat externa el que va fer va ser reunir joves, reunir propietaris de discoteques i reunir policies i preguntar-los què li semblava tota aquesta línia de treball que estàvem promovent des del Departament de Salut. És un document molt interessant, està penjat a internet i ens va servir també doncs, potser per deixar de posar l'accent en certes coses i també per idear nous projectes, que és l'última diapositiva que us ensenyaré. Aquests dos últims projectes són les plataformes locals de qualitat, que és el que us explicava abans. A dia d'avui tenim 11 plataformes d'aquestes funcionant, per exemple a Mataró, a Rubí, a Sant Sadurní, al Consell Comarcal d'Osona, i en aquestes plataformes, en aquestes taules participatives, s'hi reuneixen unes 15 persones, que són els propietaris de les discoteques d'aquell municipi, els tècnics de salut i tècnics de joventut d'aquell municipi, i la policia autonòmica i la policia municipal d'aquell municipi. També s'intenta involucrar joves, però és difícil involucrar joves perquè els joves no estan per aquestes històries. Els joves estan per anar de festa, no per participar en processos participatius. Se'ls convoca, però no acaben participant. El que s'ha fet alguna vegada és crear una sessió especial amb els joves, reunir un dia tot de joves i preguntar-los què faríeu vosaltres per millorar l'oci nocturn del vostre municipi. Amb això, amb el que fem és tractar, fomentar la comunitat, fomentar que la gent es conegui i treballi en xarxa, la gent que realment tenen, diguéssim, roce entre ells, i entre ells decideixen quines són les accions que poden fer per millorar aquella situació que tenen. Hi ha llocs que decideixen que el problema de l'oci nocturn, el que us deia abans, és la convivència entre els veïns i els joves,
però hi ha lloc que decideixen que el problema és el consum de cocaïna. Llavors, ells mateixos intenten dissenyar les campanyes per millorar aquests problemes. És difícil acabar amb els problemes, però sí fer alguna cosa, o l'únic és intentar fer alguna cosa perquè aquests problemes no es solucionin. I per últim, un projecte que a finals d'aquest any veurà la llum, és un segell de qualitat per als espais d'oci nocturn. Això seria algo semblant a la guia Michelin dels restaurants per a les discoteques. La guia Michelin dels restaurants és una guia que ressalta aquells restaurants que compleixen una sèrie de criteris, doncs, de gourmet o el que sigui. Doncs, aquesta guia que farem amb aquest segell és distingir els locals que segueixen una sèrie de criteris de salut, és a dir, que inclouen les seves campanyes